Hola, em dic Caroline i sóc d'Estònia. Aquí estudio traducció i interpretació i he passat tot aquest curs a Barcelona. Vaig arribar al setembre i a poc vaig anar descobrint Barcelona i la resta de Catalunya, sobretot gràcies a les activitats del voluntariat lingüístic. Estudiar català era una de les meves raons per venir aquí. Llavors he anat aprenent una mica de català per poder entendre millor la Catalunya, la cultura de Catalunya. Us recomano a tots que aprengueu almenys una mica de català perquè realment val la pena i la vostra experiència aquí serà molt més rica i gratificant.